i Montagut ha organitzat la seva primera cursa de Nadal, una prova festiva per la gent del poble que substitueix el buit que havia deixat en aquestes dates el pessebre vivent tradicional del poble, que aquest 2014 complia 26 edicions però no s'ha acabat fent. L'Associació Cultural Terra Aspra de Montagut va organitzar aquesta cursa dissabte al matí i es van acabar aplegant més de 70 persones. Es tracta d'una prova que recorre el poble de Montagut en uns 2 quilòmetres, purament amateur. Un ambient festiu va regnar durant tot el matí pels carrers del poble i molts dels participants hi van assistir disfressats. Les indumentàries van ser d'allò més divertides i els participants van transformar la cursa de Nadal en una gran festa farcida de rauxa i bon ambient. Tot i no ser una prova competitiva, el primer en creuar la línia de meta va ser el jove Ricard Riera. Petits i grans van gaudir plegats d'un d'aquells actes que fa poble mitjançant l'esport. Es van repartir premis al corredor més veterà, al més jove i a la millor disfressa.